perquè crec que ens prepararàs 2 elaboracions. Sí. Comença a preparar-les. Vinga, Vale? aquest porta norai, ginebra, tenim poma de Girona, tenim un toc de cítric i llavors acabem amb una espuma de poma de Girona, també. Perfecte. Llavors tenim 2 textures, és un còctel fancy drink que el podem prendre a qualsevol hora del dia. Fem una cosa, Mar, abans. Cheers. Xin-xin. Per nosaltres Jo també, i per va. tot. Aquest còctel és una base de ron envellit, amb barrica de fusta americà, que és la nova marca que traurem en breu. És un ron que comprem a República Dominicana, el fem portar fins aquí i aquí l'acabem. A part d'això, li afegim fruita de la passió, Vale. vainilla i una espumeta afrodisíaca. Col·laborem amb Ingredissimo, amb Kangaroos, i això són un mix de temporada, són flors de temporada, hi ha violeta, hi ha roses, i són flors que es poden menjar, per suposat, i l'acabem d'aquesta manera. Per l'or, Fins ara. Ens hem Eh? Fins ara.